Pradell, 29 d'agost de 1987. Festa de l'aigua. Això és camp de futbol i al fons, Pradell. La gent va arribar en el lloc de la festa. Veieu? No se va per a res, no? No se va per a res, no? Que van ser a fer l'aigua. Clar, clar, és pels músics, per això la gent no s'ha vingut aquí. No has vist el forat allà com sortir l'aigua del dipòsit, això? Això no, això només és fer una miqueta de sortidor. Quan els coixes patinaran, el tira amunt patinaran. Per aquí, tu, mare. El futur del nostre poble és l'aigua. Per tant, per fer una inauguració oficial tenim el santíssim senyor governador de la Generalitat de la província de Tarragona, el senyor Maldonado, el senyor alcalde de Falset, Ramon Abreu, el nostre
amigo Javier Morós i una sèrie de tècnics. Quan trobem això l'aigua baix de la font, tothom molt contents. Nosaltres ja ho hem viscut, com vam portar l'aigua a les cases, i això és una continuació més de tot aquest procés. El poble de Pradell no podia estar parat perquè tenia unes necessitats d'aigua molt importants. Gràcies a aquest pou, aquestes necessitats crec que quedaran cobertes per una sèrie d'anys que no podem previndre. Res més, i ara, si ho cal bé, us donaré la paraula. Visito el poble de Pradell convidat per l'Ajuntament i per aquest motiu gojós això fa que sigui molt grat donar-vos la benvinguda en nom de tot el poble. Sigui benvingut a Pradell. L'obra que avui acabem ha inaugurat la satisfacció de residència pel poble com perquè ha hagut la representació de la Generalitat i ha fet possible i com perquè nosaltres ho celebrem. El nostre poble ha patit els darrers anys la manca d'aigua. Conegut el que és aquest tingués de ser la portada amb camions cisterna. El desenvolupament normal que ha tingut la nostra societat i canvi de costum o l'ús de l'aigua feien que aquesta manca passés damunt del nostre poble. Avui la perspectiva és altra. La Direcció General d'Obres Hidràuliques i la màxima financiació possible. Després nosaltres hem espavilat un mes i mig després de la visita que us farem a Tarragona, vos sou aquí per inaugurar l'obra. Podem dir que Pradell ja té el problema del abastiment d'aigua solucionat i jo com a alcalde us haig de donar les gràcies per la comprensió i el funcionament que ens heu donat. Esperem-vos de la delegació del govern la mateixa comprensió per tots els projectes i necessitats que té el poble de Pradell i que us acabem d'ensenyar. Tenim temps i haurà per parlar d'aquests temes i per presentar-vos els projectes concrets. El que tots nosaltres esperem és que tinguem la grau de comprensió que ara hem trobat i pel plegat siguem capaços d'obrir els camins que facin possible la millora i qualitat de la vida de Pradell. Per això ja us dono les gràcies anticipadament. No vull acabar sense fer palès el nostre agraïment a l'Ajuntament de Falset i a la persona del seu alcalde, que ens ha estat subministrant el de Falset, diputat, senador, que els seus vots curts per fer arribar al poble de Pradell quin és el meu sentiment. És cert, ho deia fa un moment l'alcalde, és la primera visita que faig com a delegat del govern oficial a Pradell. Però també és cert que jo vaig estar aquí i que el recordo molta tristor. Eren moments que Pradell cremava, que l'alcalde i tots els regidors al front intentaven aturar i que la tristesa i l'angoixa arribava a l'ànima de tot el poble. Avui això és al revés. Avui és un dia de joia i alegria. Avui inaugureu un pou d'aigua, avui inaugureu una riquesa pel poble i jo us felicito de tot cor, alcalde i poble de Pradell. I us felicito per moltes raons. Perquè amb aquesta inauguració heu fet un pas endavant per aconseguir aquest Pradell que us mereixeu, que és un Pradell que ha de tenir tots i cada un dels serveis que vulgui tindre qualsevol poble de Catalunya. A Catalunya no hi ha catalans de segona, ni pobles de segona, per petits, per allunyats, per marginats que siguin. I això vosaltres, il·lusió, amb el treball, amb la constància, ho voleu aconseguir i avui heu donat un pas important donant aigua al vostre poble, donant aigua al futur. Jo sempre he dit que farem la Catalunya justa que tots volem amb la mida que la gent visqui on visqui, poble petit, poble marginat, poble allunyat, tingui tots els serveis, tingui escoles, tingui assistència sanitària, tingui aigua, tingui tot. I veig que a Pradell això ho voleu i ho esteu aconseguint amb la vostra il·lusió i amb la vostra espenta. Heu donat les gràcies a la delegació del govern de la Generalitat per l'ajuda que s'ha fet. Si bé és cert que la Generalitat ha col·laborat, ho ha fet, i dos, perquè ja us he vist vindre al meu despatx preocupats, necessitats i sobretot amb el diàleg i amb el caliu de fer arribar a la Generalitat la necessitat de tot. Alcalde, si seguiu així, si
seguia tenint il·lusions i seguia volent treballar perquè el poble tingui tot el que encara es manca, que segur que és molt, i que tot pujant, aquesta pujada, em dèieu que volíeu fer això, que volíeu fer l'altre, que faltava l'altre. Però amb la mida que vosaltres, tot això que encara es manca, us havíeu demanat com heu demanat ara, creant el clima de necessitat, fent arribar als estaments, a la Generalitat, a la Diputació, a un calgui, fent arribar aquestes peticions, jo estic segur que no haurà ningú que us digui que no. Estic segur que la Generalitat us seguirem ajudant, perquè és la nostra obligació, i sens dubte, perquè haureu sabut crear el clima de necessitat i haureu sabut fer arribar la necessitat, el clam, de que vosaltres voleu ser un poble igual que els altres. Mentre jo sigui delegat del govern de la Generalitat, el meu recolzament el teniu i el tindreu. I jo només us desitjo que la propera visita que vingui sigui per motius com aquest i no com altres. Felicitats. Ara us diré quantes paraules del senador de Catalunya, senyor alcalde de Falset. Estimats amics, jo sóc aquí en un moment que em resulta emotiu, perquè recordo molt vivament el meu avi, l'avi Francisco, el Quico Pastisser, que m'explicava quan va a Madrid, per exemple, que Catalunya és molt rica. Jo, quan surto d'arreu i passo riu de cols, veig que si no fos perquè hi ha Pradell aquí, després del Coll de la Teixeta, fins a Falset hi hauria un autèntic desert. És dir, que aquí comença una Catalunya dura, i la presència dels pradellencs aquí, la vitalitat de Pradell aquí, significa que aquest tros de Catalunya viu d'una manera intensa i viurà més amb aquest gran avenç que és l'aigua. Però jo en veig una altra prosperitat possible, i és la carretera. Aquesta carretera ens ha de donar fe, aquesta reparació tan a fons de la carretera ens ha de donar fe i ens ha de donar les possibilitats, i amb això podreu comptar amb tots, ja heu sentit l'oferta del delegat del govern de la Generalitat, del govern de Catalunya, podeu comptar amb tots nosaltres per poder contribuir a que Pradell perduri. No caiguen les ulleres de baix, noi. No et posis massa a prop, fes-ho d'aquí que et pot saltar alguna cosa. Quan hagi començat a entrar. Neteja tot perquè té una confusió. Thank you.
Pradell, 29 d'agost de 1987. Festa de l'aigua.